El cert, el que dèiem, és que en els últims anys tot ha derivat amb molta força cap al manga. I justament parlant de manga i ja de dibuixos animats, molts lamentaran, després de 43 anys, dir adéu definitivament a la mítica Oliver i Benji. Oliver, Benji, los magos del balón. Això és un viatge increïble a la infantesa de moltíssima gent. Avui ha sortit l'últim número del manga japonès, Capitán Tsubasa, que és el nom original i que aquí es va traduir com Campeones Oliver y Benji. No sé si us va enganxar a vosaltres. No. Jo era grandet. No. A mi sí. A mi sí. La cançó sí, la cançó sí, perquè la puc... És que la cançó és boníssima. És boníssima, i però aquest no acaba mai de córrer. No, no. Hi havia un partit que durava 3 capítols. Sí, sí. O sigui, jo crec que ni els nens d'ara ho aguanten, això. 3 capítols? No, impossible, impossible que ho aguantin. Jordi Sturgo. Sí, sí, 43 anys és un grandet, ja serien grandets. Home, pobret, sí, més aviat. De d'això. Però, clar, no sé si vosaltres us sona alguna frase mítica d'aquesta... Mira, 43 anys... Com a molt, alguna. Los magos del balón, que és com de la cançó. A mi digue'm frases mítiques de Heidi, però Oliver y Benji... No, ni de Heidi. Jo diria que ni de Heidi. Hi ha frases... Mira, diré que hi ha sèries molt més curtes que ens han impactat molt més. Han deixat totalment. Per exemple, segurament els guionistes de Law Europa no s'imaginaven que una frase aparentment normal faria tanta fortuna i passaria als anals de la història de la televisió a Catalunya. Mirad, mirad la Torre Infiel. ¿Qué tal? Sí, a primer pis. ¿Qué voleu que os diga? Me la imaginava més gran. Vomitar, això, ja. La frase que deia l'Emperiu és interpretada per Maria Josep Peris i que forma part del vocabulari dels catalans, segurament per sobre dels 30, perquè he fet una prova a la redacció i d'aquesta frase, per sota dels 30... Me l'imaginava més gran. Ah, no? No els hi diu res. 30 i alguns... A tu te l'han dit, aquesta frase, Vicent? Home, sí, aquesta, a més, apitxada. Me la imaginava més gran. Che con chin, quin con chun, que és la gent de la ciutat de València. Aquesta frase és la... Hi ha aquest llibre, que és un llibre meravellós, que porta per títol exactament aquesta frase, me la imaginava més gran, i altres frases mítiques de les sèries catalanes, que és un llibre que han publicat la Mònica Montserrat i el David Paloma, que han recollit en aquest llibre una quarantena de frases mítiques de sèries emeses a TV3, i basant-nos en aquest llibre, el que farem és una mica un joc per veure quin nivell teniu de cultura TV3ina, de les sèries. Tu, Víctor, a veure... Sí, home, jo hauria de provar, al principi. Això vosaltres què cobreu? No, jo he vingut convidat. Jo he vingut convidat. Jo hauria de saber-ho. Jo posarem la frase i m'heu de dir a veure de quin personatge i de quina sèrie. Ai, meu senyor! La primera és facilíssima, la primera és facilíssima, veiem-la. La frase escrita... Home, Dallas! Està tirada. Clar, dinastia... Doncs, veus, pam! Atenció, no la va dir ningú. És que no la va dir ningú, aquesta frase és falsa. Va dir una frase en blanc. Com? Sí, sí, és falsa. És falsa, Soler és un petó. Absolutament. Hi ha dos impactes de bala. Semblava que tot anava bé. Després... Viurà. Han dit si viurà? De debò t'importa, Suela? Un joc. On et vas ficar a nit? Ah, això no importa. Et sembla de veres que no? De veres? El teu marit s'està morint i tu, mentrestant, fent el pendó, vés a saber per on. Jo no feia el pendó. No, ara seria impossible que algú li preguntés o li digués tu fent el pendó i l'altre pobre justifiqués dient jo no feia el pendó. És magnífic. És que t'hagis de... Són 40 anys, són 40 anys. Jo no feia el pendó. Després, com en l'imaginari, la frase acaba quedant diferent. Es va resumir i va passar de manera que la podíem repetir. Ets un pendó. Molt senzilla. Que ja sabia que l'havia dit J.R. i no, era el seu pare, el Jock Ewing, que era qui li diu aquesta frase, i no exactament la mateixa. Això, 10 de setembre del 83. Però si vostè pregunta si la gent ha vist a J.R. diguent-li Suelen que és un pendó, tot el món li dirà que sí, que l'ha vista. Anem a la següent. Una altra és aquesta frase. Rosa ens ha tocat la loto. Aquesta és una frase que jo vull dir algun dia. És el principi de Poblenou. Molt bé, correcte. El principi de la sèrie mítica, que va ser la primera sèrie. I el primer capítol. Ja t'ha sortit tota sencera. Rosa, Déu meu, ens ha tocat la loto. No m'ho facis a mi, home. Ferran, Martí, Anna, veniu de seguida. No m'espantis, Antonio. Antonio. Antonio, claro. Què passa? Nens. Greu és? Nens.
ens ha tocat la lota. Boníssim. Quin gust dir aquesta frase, encara que no sigui veritat i que siguis un personatge que l'interpreta. Miquel Fort, grandiós. Gràcies a això va començar Poblenou, perquè aquí se'n va anar a la Vila Olímpica, Poblenou, i allà va començar tota la història d'aquesta sèrie que es va emetre l'any 90. Mira, si m'ha influït. I t'ha tocat la loto? No, això ho tinc pendent. Quin mal gust, quin mal gust. No, no, és un fallo gran. Següent frase, a veure, aquesta, que és espremullar les carruixes. Déu meu, senyor. Espremullar les carruixes. Les carruixes. Sanxís, va. No hi pensar-ho. No. Si jo sé això, és de premi. Clar, me toca la loto a mi. Però se'n va valencià, això, eh? No, perdona, però no. No ho és, no ho és. A veure, sortim de dubtes, va. Ja me'n vaig, no pateixis. Quan tornareu? S'han d'articar les feixes, m'aixencar els rostolls i espremullar les carruixes? La memòria dels cargols. Memòria dels cargols, per la mort de Déu. Era un mas perdut. Espremullar les carruixes. És una frase que no existeix al català. Clar, és que escolta, que això, aquests personatges feien servir com una mena de català antic que es va inventar de goll de gom, que semblava genuí, realment, com si fos real, però no, era inventat, se'l van inventar. Espremullar, que deu ser... No existeix. Espremullar les carruixes. Una altra, aquesta... Però el senyor Mela diu que això és valencià. Sí, jo m'he imaginat que era valencià antic. Antic, exacte. Una altra, aquesta és nivell avançat, eh? A veure, que és la següent. Tomàs Calaixera, casament Angelina. Aquí heu de ser molt fans d'una sèrie que va ser molt curta, només va tenir 13 capítols, però l'han reposat milers de vegades. Quina pista tan bona que vas donar. Però no vull dir-ho jo, no vull dir-ho jo. Casament Angelina. Mireu. Oye, y unos puritos no tendréis por ahí, ¿verdad? ¡Ay, las tres vidas! ¡Ay, sí! ¡Fumaba escondo! Claro, unos puritos para después de comer. Sí, demana-li al tio. No, demana-li al tio, senyora! Maria Teresa, carinyo, porta uns puros. Uns puros per què, home? Ai, per fumar. No, per fumar no. Sí, puros, sí. Calaixera, casament Angelina. Però què és el que dius? Perquè la gent ho entengui. Aquesta frase en clau, és una frase en clau, que diu la Tresina, la Mercè Comas, durant un dinar, quan representa que hi ha aquesta parella, que és una parella gai, en Pepe i en Rafa, conviden a dinar a casa el germà d'un d'ells i han de fer veure que no són gais. I fan veure que estan casats amb les dues Tresines. I en un moment el germà vol fer-se una mica el mascle i demanar puros, i els altres no han fumat mai aquí cigars en aquesta casa. I la Tresina, per enviar un missatge en clau, li diu a la Calaixera el Tomàs del germà, el del casament de l'Angelina, i trobaràs els cigars del casament. Que grans, les Tresines. Meravellosos. Que grans. I gràcies, ja veieu, de 13 capítols, però... Sí, no, l'impacte és increïble. Que n'hi ha una que ja ni us plantejo, perquè segur que l'encertareu, que és aquesta. Veiem-la directament. Ah, vale. Ah, vale. Ah, vale. I dormirem tots tres aquí? Sí. Ah, vale. Ah, vale. És boníssima. Aquesta frase meravellosa, però n'hi ha una altra que se n'han fet samarretes, fins i tot. És aquesta, és una frase una mica llarga, veiem-la, que és la bueno, també diguem-ne en català molt correcte, o sigui que Montse i Meritxell. Bueno, també és de Plats Bruts, però em sabríeu dir qui la va dir i en quin context? Uau. Com es deia? Això és de Sobresaliente. A Joel. Sí, no? La que portava el rifle de López. No, la Carbonell, tampoc. La Carbonell, no. El López. El López. Ah, molt bé, Agnès. Aviam, si no era l'una era l'altra, eh? És que n'eren tres. El dia que em poso la tanca... Bueno. O sigui que Montse i Meritxell, eh? Nosaltres som el Ramon i el López. Vull dir que ell és el Ramon i jo sóc la Meritxell. Ja ho sabem. Diu que ja ens han presentat quatre vegades. Busca un altre tema. Vale. Bueno. O sigui que Montse i Meritxell. Molt bé. Totes per lligar. Són de frases que es poden veure i que queden recollides en aquest llibre. Me la imaginava més gran. Moltíssimes gràcies, Jordi. Gràcies, Vicent, també.